Em pregunto si faig bé de confiar en aquest individu. La porta és com és, però jo penso que ens pot donar molts vots. No, no, si parlava de tu. A la porta està clar que el necessitem. He pensat que podria ser el nostre candidat a Barcelona. I jo què? No pateixis, tu te n'aniries a la merda i llestos. Ah, bueno. Ja està aquí. Tu t'ho deixa'm fer a mi. Endavant, la porta! Collons! Com t'ho has fet, això? El meu nom obre portes allà on va. És per això que m'heu cridat, oi? Què tal? Tu series López Tena i tu vindries a ser... Val, sí, com l'Oriol Beltran. Què hi ha? Jan, ens hem de posar d'acord. Les forces independentistes no poden continuar donant aquest espectacle dantesc. Vagi per davant, que no vull menystenir el vostre candidat, perquè respecto i admiro la feina que fa en Pere. Em dic Jordi. Ui! Si comencem a discrepar... Escolta, podríem fer un tàndem electoral. El candidat seria la Porta Vella. Home, però jo porto molts anys currant-m'ho i en la porta acaba d'arribar. Per mi no patiu. Ser cap de llista per Barcelona no m'interessa. Sóc un tio humil, que està al servei del seu país i que no es mou per interessos personals. Bravo. Molt bé. Així que, podem comptar pel teu suport, doncs? De moment, fins que m'encansi. Fins aviat, doncs. Ja ens trucaràs per passar la campanya electoral. Sí. Quan truquis, sí. La meva secretària... Cuidao la maneta, sí. Molt bé. Ha anat prou bé, no? Sí, però noto com si fallés alguna cosa, no sé. Serà? Oh. Soler! Soler! Què passa? Què passa? Què passa? Aquest paio ens ha deixat tancats fora del despatx. I ara què fotem? El tio no vol sortir! Tinc una idea. Vinc aquí. Mirin! Tachan! Collons, Soler! Hòstia, ets un crac, eh? Ui, mira qui hi ha aquí! Sí, i el senyor Laporta, eh? Un líder nat com vostè, ara ha d'anar de número 2, eh? Jo té clar, això. Sí, vine. És que, de fet, és com anar de número 1, eh? Ah, sí? Perquè ja hem pactat amb el Portavella que després de les eleccions tindrà un trastorn mental i l'ingressarem en un manicomi. Què, qui ha d'anar amb un manicomi? Ah, no, res, nen, tranquil, ja t'explicaré. Vostès dos ja s'entendran? Per descomptat. T'ho venden molt alhora, trobo. L'important és que aquesta operació m'obre el camí per ser el nou líder del partit. El nou líder? Aquí dels dos. Jo? Tu? Sí, home. Jo no seré el teu trampolí. Ui, ara són massa coincidents i tot, em sembla. Soler, ja has vist com maniobro, no? Sí. Foto aquests dos a la llista per Barcelona, es barallen entre ells i així me'ls trec de sobre. Els dos d'una tacada! Per favor, sóc un geni. Però, a veure, un moment, per favor, no podríem pensar entre tots una estratègia unitària? Tio, aquest és tonto. No hi toca. Bueno, jo estic fart d'estar aquí, m'avorreixo, eh? Me'n vaig a un altre programa de tele. Adéu! El noi és impacient de mena. Jan!